Probablement des del primer moment hauria estat bo que la reivindicació política i nacional s'hagués formulat en termes més precisos del que es va fer. Probablement hauria estat bo fer com els escocesos, per exemple, que també varen perdre la independència a les primeries del segle XVIII i que ara han plantejat la recuperació de l'autogovern en termes de devolution, és a dir, de torneu-nos el que ens vàreu prendre, que en el nostre cas seria torneu-nos les constitucions de Catalunya que ens vàreu prendre el 1714. Naturalment, amb els retocs que el país requerís i que l'època requerís, però conservant el fet bàsic de sobirania. Però malgrat el fort contingut històric i historicista de Catalunya, el fet que això convivia i conviu avui mateix amb una ànsia molt forta modernitat que, de fet, és un gran bé per Catalunya que li diguem aquesta ànsia de modernitat, però que en algun moment ens ha portat i ens porta encara de vegades a entendre erròniament, això ens ha portat a voler començar de zero la reconstrucció de les nostres institucions. Perquè s'entengui el que vull dir, posaré un exemple que he explicat algun cop. El de Navarra. Com és sabut, Navarra té un règim econòmic i fiscal molt favorable, amb molta sobirania. A través dels furs, que de fet són un pacte que ja en el segle XVI, concretament en 1515, Navarra, el reino de Navarra, va acordar amb la monarquia espanyola, és a dir, amb l'Estat, i ratificat en gran part després de les guerres carlines. En el moment de la transició hi hagué a Navarra un corrent d'opinió polític i ideològic partidari de prescindir dels furs. Es consideraven poc moderns, anacrònics, impropis d'una economia del segle XX. Val a dir que tant com els arguments tècnics, el que hi havia era la influència d'un pensament que en el segle XIX havia estat liberal i que pels vols del 1970 era sobretot socialista i més genèricament progressista i d'ànsia de ser moderns. I jo recordo polítics navarresos socialistes que anys més tard em deien: va ser una sort que al final dels 70 i començament dels 80 nosaltres, els socialistes, no guanyéssim les eleccions a Navarra, perquè hauríem fet el gran disbarat de prescindir dels furs, que trobàvem tronats i reaccionaris. Quan anys més tard vàrem guanyar, ja ens havíem adonat per la pràctica que els furs posats al dia i fins i tot millorats eren una benedicció, una garantia d'autogovern i de progrés. Aquesta mentalitat de Catalunya, aquesta mentalitat de rebuig de tot allò que venia d'abans, va ser especialment forta, de voler ser moderns, de voler estar molt bé, doncs, a l'última moda. I això ens va tenir efecte, ha tingut i té encara avui efectes molt negatius.